Molt bé, benvinguts tots per la xerrada del divendres d'avui. Avui ens parlarà en Juan Carlos Ruiz Cabeza, d'Aigües de Barcelona. A l'empresa, ell és el director de col·lectors i drenatge a la direcció d'operacions i responsable també de projectes de transformació de cofactories. En Juan Carlos és llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Valladolid, és diplomat en Enginyeria Ambiental i és MBA en Gestió i Administració d'Empreses per la UNED. Si mireu el perfil que ens va enviar, ja es veu que té una molt llarga experiència, més de 30 anys d'experiència en el sector de l'aigua. Ha treballat molt, sobretot, en depuració d'aigües residuals, amb regeneració d'aigües tractades i amb temes de sanejament. També ha treballat arreu de la geografia espanyola, ha treballat a Xile i des del 2011 està a Barcelona, a l'empresa d'Aigües de Barcelona. A l'origen d'aquesta xerrada una mica ve d'un interès també no en el sanejament de l'aigua, evidentment, però també com l'aigua connecta amb el nostre sistema costaner marí en moments concrets, episòdics, i aquest era una mica també el lligam que ens va interessar, no? Saber com aquests aports en situacions normals i aports també en situacions una mica més de grans pluges torrencials i com això podria afectar el sistema marí. En tot cas, em sembla que en Juan Carlos ens explicarà una mica tot el sistema de sanejament a Barcelona i una mica tot una cosa més integrada. I li agraïm molt el fet que hagin acceptat tant l'empresa com ell mateix de fer aquesta xerrada. Us comento a tots els que sou oients que ja sabeu que no tindreu veu en aquesta sessió. Comentaris i preguntes les anem posant al xat i quan acabi la xerrada doncs els anirem adreçant. I amb això doncs ja dono lloc per la xerrada. Gràcies. Moltes gràcies, Ramon, per aquesta introducció. Jo, en primer lloc, vull donar les gràcies a l'Institut de Ciències del Mar i a Ramon Massana per donar-nos l'oportunitat a Aigües de Barcelona, a través de la meva persona, d'explicar en aquest fòrum una part del que fem cada dia a Aigües de Barcelona, del que fem totes les persones que treballen a Aigües de Barcelona. I com molt ben has dit, la nostra activitat i sobretot en el que respecta a la gestió del saneament, interacciona, jo diria que cada dia, amb el medi marí. Malauradament, moltes vegades solament es posa de manifest la nostra gestió i la nostra activitat en determinats moments. La meva xerrada l'he dividit en aquests 4 apartats. Faré una breu introducció institucional de lo que és Aigües de Barcelona. A continuació faré una descripció de com està estructurat el sistema de sanejament metropolità. I finalment passaré, jo crec que al tema que més ens pot interessar, que és el drenatge urbà i els reptes de drenatge urbà al present i futur i com interacciona amb aquest medi marí. Quan el Ramon ens va proposar fer aquesta xerrada, una de les preguntes que ens va fer a Aigües de Barcelona era quin era l'interès d'Aigües de Barcelona en participar en aquest fòrum. No me'n recordo exactament del que varen contestar, però per nosaltres, per Aigües de Barcelona, és molt important, jo diria que per 2 aspectes primordials. En primer lloc, perquè volem explicar, com ja he dit, el que fa Aigües de Barcelona, quina és la gestió que fem, com la fem, valoritzar el treball de totes les persones que hi ha darrere d'un gest senzillet com és obrir la seta de l'aigua o prendre consciència del que implica tirar o llançar una borilla pel carrer, o aquest gest de tirar de la cadena del vàter cada vegada que anem al bany.
I per una altra banda, doncs, ostres, per què l'interaccionar en aquest tipus de foro ens dona també empatitzar i tenir una visió diferent des de fora de la nostra activitat, no? Veure possibles sinergies, possibles interaccions. Ja dic que nosaltres quasi ben bé a diari tenim amb el medi marí, i jo crec que és una bona oportunitat entre tots no sé si de donar respostes a totes les qüestions, però sí el de fer noves qüestions i nous interrogants sobre aquesta activitat. Dir que Aigües de Barcelona és una empresa que ja té més de 150 anys d'història. El 2017 varen celebrar el nostre 150 aniversari. Aigües de Barcelona és una empresa que es va fundar al segle XIX, en 1867, i pràcticament durant tota la seva història s'ha dedicat a donar servei, sobretot i bàsicament d'abastament, a la ciutat de Barcelona i a tota la seva àrea metropolitana. I el 2013 es va produir un canvi significatiu, jo diria que històric per nosaltres, i és que es va iniciar un nou model de partenariat públic-privat amb l'àrea metropolitana de Barcelona, integrant tots els serveis del cicle de l'aigua i més específicament tota l'activitat de sanejament que venia gestionant directament fins a aquest moment a través de l'empresa metropolitana de saneament la mateixa àrea metropolitana. Com ja he dit, Aigües de Barcelona és una empresa mixta, té capital públic i privat. L'àrea metropolitana té un 15% de l'accionariat i la resta, el 80% està dividit entre Guidea Caixa i un 70% del grup Suez a través de la seva societat Societat General d'Aigües de Barcelona. Què fem Aigües de Barcelona? Com ja he dit, gestionem tot el que és el cicle urbà de l'aigua, des de la captació dels recursos hídrics, la potabilització d'aquest recurs per poder ser a posteriori utilitzada com a aigua de boca, el seu transport i emmagatzematge, la seva distribució, que arribi aquesta aigua als hogars dels ciutadans, i una vegada utilitzada aquesta aigua, tant usos domèstics, comercials o fins i tot industrials, doncs aquestes aigües usades són transportades i recollides a través del clavegueram fins a les plantes depuradores, on a través d'una sèrie de processos són tratades fins a uns estàndards normatius o per poder ser posteriorment abocades al medi. En alguns casos, aquestes aigües tractades són regenerades, o sigui, són sotmeses a processos més intensius per poder després ser reutilitzades en els diversos usos permesos, rec agrícola, necessitats de neteja urbana, medi ambient, etc. Aquí es presento unes xifres de la nostra companyia, són de l'any de tancament del 2019, doncs pràcticament donem servei a pràcticament més de 3 milions de persones a el que és tota l'àrea metropolitana de Barcelona, compresa per els 36 municipis metropolitans. Treballem més de 1.000 persones en aquesta companyia i en termes de municipis abastits d'aigua o serveis d'aigua potable són 23 i a nivell d'aigües de saneament de les aigües a 40 municipis, el 36 metropolitans més 4
municipis que estan tocant aquesta àrea metropolitana, no? Bueno, aquí en aquest mapa veient tot l'abast del servei, tant d'aigua potable, aigües depurades, clavegueram i aigües no potables en els diversos municipis de l'àrea metropolitana. Val? No m'estendré massa. Val? I ja passant una mica a lo que és ja més el tema del sanejament. Aquests són el volum d'aigües tractades a les diverses depuradores metropolitanes. Val? Aquí es recullen en el gràfic davall les més importants. Al final són set plantes les que conformen el sanejament metropolità. La més important és la de Besòs i la segona més important és la de Baix de Llobregat en termes de cabal tractat, no? I aproximadament es tenen a l'ordre entre 270 hectòmetres cúbics a l'any, no? D'aigües tractades. També cal dir que hi ha una part d'aquestes aigües tractades que hi ha diverses instal·lacions, en concret a la depuradora del Baix Llobregat, la de Gavà i de Sant Feliu. Doncs després aquestes aigües es sotmeten a un tractament de regeneració, que permeten després ser reutilitzades. Aquí veiem en termes de distribució, pràcticament la majoria del cabal regenerat i reutilitzat és procedent de la planta del Baix Llobregat i després a posteriori de Gavà i de Sant Feliu. Aquí és important, aquí tenim una mica tots els usos representats que té l'estació regeneradora del Baix Llobregat, que és la més important, aquesta fotografia en concret, si no m'equivoco, és de l'estació regeneradora de Sant Feliu, però veiem que l'EDAR del Baix Llobregat i la seva estació de regeneradora té possibilitats d'injectar aigua per evitar la intrusió salina, cabal ecològic del riu, usos industrials i urbans, per aigua del reg, per mediambiental, etc. O sigui, té un potencial que des de, per tema de la crisi econòmica, esdevinguda a partir del 2012, estava treballant pràcticament a molt baix rendiment, solament estava funcionant per manteniment tècnic i a partir ja del 2019 s'ha reactivat el seu funcionament per als diversos usos i ara tant des de l'àrea metropolitana com l'Agència Catalana de l'Aigua i la mateixa Aigües de Barcelona estem impulsant totes les possibilitats de reutilització d'aquestes aigües regenerades. No vull deixar passar l'oportunitat de comentar una mica els temes d'innovació i recerca que es porten sobretot en la palanca del nostre centre tecnològic, que és Setaqua, treballant bàsicament en aquestes línies estratègiques, les més rellevants, com fins ara han estat la gestió eficient de les nostres infraestructures, la relació del medi ambient i salut i l'impacte del canvi global. I en termes econòmics, a través del Setaqua, que té un pressupost de 4,8 milions d'euros d'inversió en recerca, desenvolupament i innovació, Aigües de Barcelona aporta directament 1,1 milió d'euros i els altres 3,7 de diversos patrons. Setaqua és un centre tecnològic que està format per Aigües de Barcelona, per el CSIC i per la Universitat Politècnica de Catalunya. I a través de diversos projectes és capaç de mobilitzar fins a 24 milions d'euros en total entre els diversos projectes
doncs, a través dels diversos tipus de finançament, fons de convocatòries europees a nivell nacional, autonòmic, etc. Bueno, entrem ja a explicar com està estructurat el sanejament metropolità. Primer cal dir que l'àrea metropolitana de Barcelona doncs, és una àrea estesa de 636 quilòmetres quadrats, amb més de 3,2 milions d'habitants. Això fa que sigui la 8a àrea urbana a nivell europeu i que, en termes d'ocupació del territori, doncs, bàsicament, un 50% del seu territori és urbà i un 50% doncs, és rural. El sanejament doncs, abasta els 36 municipis metropolitans i alguns municipis contigus, com pot ser les botigues de Sitges, Vallirana, una part de Martorell, etc. I doncs, bàsicament el que ja dèiem, més de 3,2 milions d'habitants que conformen aquesta àrea. Molt important, i és que aquest territori està recorregut per dos rius, la conca del riu Llobregat, la conca del riu Besòs, i tota el que és l'àrea de costa. Ja la configuració, tenim més de 3.000 quilòmetres de xarxa de sanejament. D'aquests 3.000 quilòmetres, aproximadament 2.600 corresponen al cabal municipal, que en la seva majoria, excepte algun municipi, es tracta d'una xarxa unitària. I després la xarxa de col·lectors interceptors, que aproximadament són uns 300 quilòmetres. Hi ha, a més, 36 estacions elevadores, com ja comentava, 7 estacions depuradores, i, a més, hi ha una xarxa de distribució i de transport de l'aigua regenerada d'aproximadament 67 quilòmetres. La més important és la que correspon a la xarxa d'aigua regenerada del Baix Llobregat. I, a més, molt important, tenim 4 emissaris submarins, 2 a la depuradora del Besòs, una corresponent a la depuradora de Gavà i l'emissari del Prat. En termes de gestió de clavegueres municipals, gestionem 14 municipis, quasi mig milió d'habitants i 900 quilòmetres de xarxa. Col·lectors metropolitans, 36 municipis, pràcticament abasta la totalitat de la població metropolitana i més de 300 quilòmetres. Sobretot, molt important, i una cosa que m'agrada destacar, és la diferència del que és la xarxa de col·lectors interceptors metropolitans, que té una configuració arbòria i que són estructures molt lineals, a diferència del que pot ser un clavegueral municipal, que és una xarxa de sanejament mallada, que al final té la mateixa estructura de carrers de la distribució urbana. Aquí teniu una sèrie de fotografies d'aquest tipus de col·lectors. Ja veu que molts d'ells, per la seva secció, són col·lectors visitables. I en aquest cas, desperfectes que es poden produir esdeveniments d'episodis de pluja. Passem a descriure ja el que són les depuradores, les 7 depuradores que conformen el sistema de sanejament. Comencem per la depuradora del Baix Llobregat. Té una capacitat de tractament en termes de càrrega
població equivalent de 1,7 milions d'habitatge equivalents. Recordo que un habitant equivalent al final és una mesura de la càrrega de la contaminació que porta en termes de càrrega l'aigua residual i exactament, o sigui, un habitant equivalent equival a 60 grams de matèria orgànica biodegradable mesurada con DBO5, i és exactament 60 grams d'aquesta per dia i habitant. Té una capacitat de disseny en termes de volum de 315.000 metres cúbics dia i la seva capacitat de regeneració és pràcticament completa de tot el cabal, 300.000 metres cúbics dia. I la regeneració avançada per osmosis inversa de 15.000 metres cúbics dia. Al final, tota la contaminació es tradueix en una producció de fans de quasi al voltant de 94 tones de matèria seca a dia. La segona planta més gran és la depuradora del Besòs. És la planta més gran a nivell metropolità. Té una capacitat en termes de càrrega de 2,8 milions d'habitants equivalents, un cabal de dissenys de més de mig milió de metres cúbics al dia i una producció de fans en termes de tones de matèria seca de quasi 174 tones. Després venen les tres depuradores mitjanes, que comencem per la de Montcada, que té en termes de càrrega una població equivalent de més de 400.000 habitants equivalents, un cabal de dissenys de 132.600 metres cúbics dia i una producció de fans de gairebé 30 tones de matèria seca al dia. La depuradora de Gavà Viladecans té una població equivalent de 373.000 habitants equivalents. No ho he dit, però aquí en les diapositives teniu tots els municipis que estan connectats o que donen servei o que transporten les seves aigües residuals a aquestes depuradores. El cabal de disseny en aquest cas és de 64.000 metres cúbics al dia i pràcticament el 50% del seu cabal pot ser regenerat perquè una de les línies biològiques és un reactor de membranes que, per les seves característiques, la qualitat de l'aigua tractada ja pot ser reutilitzada directament. I una producció de fans de quasi 20 tones de matèria seca al dia. A continuació, la depuradora de Sant Feliu, que té en termes de càrrega una població equivalent de 373.000 habitants equivalents. Aquí teniu tots els municipis. En termes de conca, probablement sigui una de les més amples de totes les depuradores metropolitanes. Té una capacitat en termes de volum de 64.000 metres cúbics al dia i una capacitat de regeneració de gairebé el total del cabal de disseny de la planta i una producció de fang de quasi 20 tones de matèria seca al dia. Després venen les dues plantes més petites, la depuradora de Begues i la de Vallvidrera. Doncs ja estem parlant en termes de càrrega d'una població equivalent, en aquest cas, que és la depuradora de Begues de 7.000 habitants equivalent i un cabal de dissenys de 1.200 metres cúbics al dia. I la producció de fans de 0,25 tones. La depuradora de Begues, a nivell de gestió, és una instal·lació satèl·lit que depèn de la depuradora de Gavà Viladecans. I la de Vallvidrera, de manera similar, també és una depuradora petita, amb una capacitat de tractament en termes de població equivalent de 5.500 habitants equivalents, un cabal de dissenys de 1.100 metres cúbics al dia i una producció de fang de 0,30 tones de matèria seca al dia. De manera similar a la depuradora de Begues, en aquest cas és una instal·lació satèl·lit que es gestiona des de la depuradora de Sant Feliu,
de Llobregat. No? Val? I bueno, els 4 emissaris submarins, no? El que deien, el de la depuradora de Gava Viladecans, el de la depuradora del Baix Llobregat i de la depuradora del Besòs, que té 2, el principal, que és el que funciona normalment, i el d'emergència. No? Doncs aquí teniu la longitud de cadascú d'aquests emissaris, la zona de difusió, la seva profunditat i els diàmetres. Cal dir que l'emissari del Prat, a banda d'evacuar les aigües tratades de la depuradora del Baix Llobregat, també s'utilitza per evacuar totes les salmorres del col·lector de salmorres. No? També volia destacar que des d'Aigües de Barcelona doncs, ara estem engegant un projecte de transformació de les plantes de factories, de les plantes depuradores en ecofactories, en el que volem aplicar i estem aplicant els principis de circularitat, d'economia circular, i a més alinear tots els nostres processos amb els objectius de desenvolupament sostenible de la ONU, no? dels ODS, no? Fixant-nos objectius tant a nivell de reducció de residus, de reducció d'energia, etc. No? També des d'Aigües de Barcelona gestionem algunes infraestructures de drenatge, concretament la bassa de Sant Llorenç, que regula cabals d'una riera, i després diversos dipòsits d'antiinundació, com és el dipòsit de l'Estrella en Badalona, el Joan Gamper a Sant Joan d'Espí i el dipòsit de retenció de la Gran Via a l'Hospitalet. No? Comencem amb el tema del drenatge urbà i dir que al final les xarxes de sanejament tenen dues funcions principals. Una primera, que és la de transport i evacuació de les aigües residuals, que jo crec que és una primera funció que té un objectiu sobretot sanitari, que va néixer dels grans problemes que es van tenir a les grans ciutats a mitjans del segle XIX, quan es comencen a desenvolupar aquest tipus ja de xarxes. I una segona, que és la gestió de les aigües d'escolament urbà. No? Per al procés d'urbanització de les nostres ciutats, al final el que estem originant és una disminució per una banda, de la infiltració d'aquestes aigües d'escolament al terreny, la infiltració superficial i profunda, i per una banda, aquestes aigües que queden retingudes al medi natural, disminuir també el que és l'evapotranspiració. Això què és el que provoca? Al final el que provoca és un augment del volum d'aigua d'escolament urbà i, a més, la velocitat a la que flueix aquesta aigua és major. També important assenyalar que les aigües d'escolament urbà són aigües contaminades. Sembla obvi quan estem parlant de xarxes sanitàries perquè es barregen amb les aigües residuals, però també quan tenim xarxes separatives
les aigües d'escolament urbà, d'aigües pluvials, doncs també són aigües contaminades, sobretot pel rentar que es produeix del territori urbanitzat, transportant matèria en suspensió, doncs, metalls pesants, hidrocarburs, òlids, matèria orgànica, etc. No? Aquí en aquesta diapositiva doncs, és un estudi que va fer la Confederació Hidrogràfica del Cantàbric a una població d'Astúries, no? I van verificar que pràcticament aquestes aigües d'escolament urbà doncs, portaven, per a una zona urbana d'unes 80 hectàrees, doncs, portaven una càrrega en termes de sòlids en suspensió 20 vegades superior a les aigües residuals. No? I a nivell ja de tipologia de xarxes, no, en el drenatge urbà ens trobem en dos tipus, que estan als dos extrems, el sistema separatiu i el sistema unitari. No? En el sistema separatiu, doncs, les aigües d'escolament urbà van per una xarxa i les aigües residuals van per una altra. No? En canvi, en els sistemes unitaris s'utilitzen la mateixa xarxa per transportar tant les aigües residuals com les aigües d'escolament urbà. Subratllar que tant aquestes aigües porten contaminació i en el cas de les aigües de les xarxes unitàries, aquestes aigües ja serien aigües tractades, igual que en aquest cas, però aquestes aigües doncs també són aigües contaminades. D'un tipus de contaminació, i això cal subratllar-ho, molt diferent a lo que és una aigua residual. Perquè ja aquestes aigües, que és una barreja d'aigua residual i aigües d'escolament urbà, tenen unes característiques molt, molt, molt diferents a lo que són les aigües residuals urbanes. I si hem de plantejar tractament per a aquest tipus d'aigua o solucions de tractament per a aquest tipus d'aigua, són solucions molt diferents amb una configuració que podrien tenir en una depuradora convencional per al tractament de les aigües residuals. I a continuació em passaré en algunes diapositives d'una presentació que va fer el Bruno Rekerian de la Comissió Europea sobre la problemàtica de les descàrregues dels sistemes unitaris durant els episodis de pluja. El primer de tot és que és un problema que es dona a la majoria dels països europeus, diria que en tots, i que és una problemàtica, la gestió de l'escolament urbà, que té unes pressions i uns impactes sobre el medi. Plou, es produeix un rentat d'aquest terreny urbà que està impermeabilitzat i arrossega una sèrie de contaminants que genera aquest tipus de pressions, des d'una disminució de l'oxigen provocat per la matèria orgànica, la matèria en suspensió, les escombraries associades a aquest tipus d'abocament, contaminació química, nitrogen, fòsfor, metalls pesants, i en el cas que siguin aigües barrejades amb les aigües residuals, microorganismes patògens. Per tant, aquesta pressió provoca un canvi en les qualitats de l'aigua del medi receptor.
I aquí tenim doncs, els tipus d'impactes que provoquen aquest tipus de descàrregues, no? Des de problemes amb els usos de bany recreacional, producció d'aigua potable, per els contaminants que s'hi aboquen, l'impacte sobre les activitats agrícoles, piscícoles, etc. Bueno, tipus de problemes ja ambientals, d'eutrofització, biodiversitat, i problemes morfològics. No? Un tema important, i aquesta és una dada de la mateixa Comissió Europea, que crec que és important, i és que aproximadament, i el que s'estima, és que el 80% de la basura marina doncs, prové de terra, no? de les activitats del territori i que no estan associades al mar. No? Cal dir també que d'aquest 80%, les estimacions, no tot l'impacte prové del drenatge urbà, sinó que també hi ha uns problemes associats a altres tipus de pressions diferents. No? Aquí tenim una mica el funcionament d'aquest tipus de xarxes quan es produeixen aquests episodis de pluja. Primer de tot, subratllar que la majoria de les xarxes de saneament estan dissenyades per transportar tota l'aigua residual i després tenen una capacitat de dilució d'aquesta aigua que és de 3 a 5 vegades el flujo màxim dels cabals en temps sec. En temps sec, doncs, tota l'aigua és transportada cap a les depuradores i tractada en les instal·lacions depuradores, i en temps sec, doncs, fins a aquestes 3 o 5 vegades de volum els cabals d'aigües residuals irien cap a la depuradora, i una vegada que sobrepassa aquest tipus de volum, aquestes aigües són directament abocades al medi receptor. A més, en aquesta presentació s'apuntava a que en un futur pròxim aquesta pressió i els impactes s'incrementarien. Bàsicament per 2 temes. Primer, per l'increment de la població a les ciutats i per un creixement de la urbanització, fent encara, incrementant la superfície de l'àrea impermeable d'aquestes ciutats, provocant encara un increment de l'emissió de contaminants. I, per una altra banda, pels efectes associats al canvi climàtic. Una de les evidències del canvi climàtic és que la pluja o el règim de pluja s'està canviant. Cada vegada està canviant la freqüència i, a més, la intensitat d'aquestes pluges, d'aquests esdeveniments. I això vol dir que també l'emissió de contaminants està variant conforme a aquest tipus de problema, ja que és un problema de que estem parlant de problemes de sequera a països de centre Europa o problemes de sequera a regions a l'estat espanyol com a Galícia,
val? I que són deguts a aquesta variabilitat o aquest canvi en el règim de pluges. No? I també associat al canvi climàtic està la reducció del flux en els rius durant els períodes estacionals. No? Clar, si tenim pluges més intenses i sobretot en períodes d'estiu, quan els fluxos als rius són més baixos, doncs tenen menys capacitat de dilució. La problemàtica en aquest sentit a nivell marí seria una mica diferent, no? I segurament que moltes persones de l'audiència tindran moltes consideracions en aquest respecte. I després, doncs, una variació de la temperatura de les masses d'aigua, que és molt important i sobretot pels impactes que té a nivell de reproducció microbiològica, no? Bueno, i el que s'apuntava ja en aquesta conferència és que al final els països, els estats membres, doncs, havien de començar a prendre mesures en aquest sentit i a gestionar les aigües d'escolament urbà. No? I ja es plantejava malgrat que la normativa europea en aquest sentit no és molt explícita en el tractament de les aigües d'escolament urbà, com sí que hi ha una directiva i una normativa per tractament de les aigües residuals urbanes, per aquest tipus d'episodis, doncs, malgrat que esmenta tant a la directiva Marco de l'Aigua o es fan referències a la pròpia directiva, la directiva Marco d'Estratègia Marina o la directiva d'Aigües de Bany, es posa de manifest una falta de transversalitat del problema en tota aquesta normativa. No? I un tema molt important i que es subratlla molt en aquesta conferència és sobretot que les actuacions més importants i que més impacte tenen en la resolució del problema és sobretot actuar a l'origen del problema. I en aquí es parla molt de lo que són els sistemes urbans de drenatge sostenible, que al final l'objectiu d'aquest tipus de sistemes és incrementar la infiltració de les aigües d'escolament urbà en el mateix territori, en la mateixa ciutat, o de retenir o emmagatzemar part d'aquesta aigua residual abans de que comenci a rentar la superfície, afavorint a posteriori la evapotransporització d'aquesta aigua. No sé si he dit bé la paraula, perdoneu-me. Transpiració, evapotranspiració, correcte. I després, quins reptes tenim al drenatge urbà a curt i a mig termini? Aquí tenim una mica representat l'àrea metropolitana. Cada vegada que plou, les direccions preferents dels fluxos de l'aigua a l'àrea metropolitana tenen una configuració que tenim la muntanya molt a prop de lo que és el mar. Bàsicament, el drenatge té dos problemes importants. Un és evitar les inundacions i dos, evitar el que són les descàrregues dels sistemes de saneament durant els episodis de pluja. Jo em concentraré en aquest segon. Aquí veiem una mica unes fotografies d'aquests dos tipus de problemes, inundacions i temes de descàrrega.
Val? Això és concretament a l'àrea de Barcelona, però que és un problema compartit a tota la costa espanyola i de l'arc mediterrani, sobretot. No? Val? Aleshores, per portar una mica de llum a tota aquesta problemàtica i a la falta de concreció de la normativa fins al moment, el 2012 va sortir un Real Decret, el 1290, que corregia alguna de les lleis i del reglament de domini públic hidràulic fins al moment, i venia a dir una cosa que fins ara o fins a aquest moment no estava força clar, i era que els abocaments durant aquestes descàrregues o vessaments durant episodis de pluja estaven permesos. Que fins ara estaven en un limbo jurídic i normatiu fins al moment. A partir d'aquest moment, del 2012, doncs es comencen a autoritzar aquest tipus d'abocaments. Què vol dir? Que l'abocament està permès, però també aquest 1290 va introduir una sèrie de requeriments i sobretot cadascú en diversos terminis d'execució, etc. No? Una de les primeres obligacions era la de mesurar, saber dimensionar el problema, nombre i freqüència d'aquests tipus d'abocaments. Després, l'obligació de realitzar estudis de detall d'aquestes conques de drenatge i planificar mesures per a la reducció i minimització d'aquests impactes. I després parla de la instal·lació d'elements d'eliminació de residus i flotants. Actualment, l'àrea metropolitana i Aigües de Barcelona gestiona tot el sistema de quantificació de sobreciment de tots els sobresidors de sanejament metropolità, que no són tots els sobresidors existents, perquè, a més, les xarxes municipals, les de clavegueram, que no són de gestió metropolitana, competència de l'àrea metropolitana de Barcelona, tenen els seus sobresidors propis. Per exemple, tots els sobresidors de la costa de Barcelona són responsabilitat o de titularitat de l'Ajuntament de Barcelona i no competència des del punt de vista administratiu de l'àrea metropolitana de Barcelona. En total, a la xarxa metropolitana hi ha 97 punts de sobreciment, situats tant a les depuradores com a les estacions de bombament com en diversos punts dels col·lectors. Bàsicament, els tipus de sensòrica que tenim són de nivell, tipus radar, ultrasons o linímetres, i aquest és el tipus de mesura que fem, o en alguns casos tenim una combinació de nivell o sensors de fluxos, que al final s'activa o desactiva en funció de si s'està produint el desbordament o no, o una combinació de dos tipus de sensors. Aquestes són fotografies. Aquest és un sensor de flux instal·lat. Aquests són tipus radar o d'ultrasons. I aquest és un linímetre. Tota aquesta informació arriba als centres de control de les diverses depuradores. Aquesta és una imatge de l'escala de la planta depuradora de Sant Feliu, on es rep tota aquesta informació.
val? Bueno, aquest és el tipus d'informació que rep, no? Aquests són esdeveniments de pluja, val? I les mesures que fan. Bàsicament, la informació que es quantifica fins al moment és freqüència d'episodis, és a dir, quants episodis es produeixen a l'any i la duració de cadascú d'aquests episodis. Val? I ara estem implementant o començarem a implementar amb l'àrea metropolitana el que són medició o estimació de volums en aquells sobresidors on es pugui fer aquesta estimació i hagi instal·lat sobretot un sensor de tipus de nivell que ens permetrà fer aquest tipus de mesures. També una altra línia que s'està treballant és en la instal·lació d'elements de retenció. Doncs aquí, sobretot, poso diapositives de tipologies, reses i tamisos. En aquest cas són sistemes senzillets que no requereixen energia elèctrica, etc. Aquests ja són més sofisticats, perquè són sistemes que són autoneteants, requereixen energia elèctrica i que estan més pensats per ser instal·lats en estacions, en sobresidors d'estacions depuradores, estacions de bombament, dipòsits de retenció, etc. I aquests altres, com poden ser ja deflectors d'escumes pel tema de sobrenadants, tipus malla, barreres de retenció. Aquest tipus s'instal·len més ja al medi, quan ja s'ha produït l'abocament. I bàsicament aquests són els sistemes ja instal·lats. Aquests són tipus sarsa en un sobresidor. Aquest és la visió en temps sec. I aquest és el funcionament en temps de pluja. Un dels neguits important i que a nivell d'enginyeria s'ha de revisar quan instal·len aquest tipus de dispositius és que la pèrdua de càrrega no produeixi o agradi o generi problemes hidràulics i d'inundació aigües amunt. Aquest també és un altre sistema de xarxes que s'està instal·lant en els sobresidors de l'àrea metropolitana. I aquí ja es veu que amb una prova durant un any es van recollir gairebé 2,7 tones de residus. I aproximadament en 3 o 4 episodis de pluja uns 100 quilos per cada xarxa d'aquestes. Aquests són tots elements manuals. Quan tenim la xarxa plena, és retirat a través d'un pou de registre. I també s'estan instal·lant, de fet, l'Ajuntament de Barcelona ja als seus sobresidors ja té instal·lat aquest tipus de reses de retenció, aquest tipus de pintes, i està fent en diversos projectes que està desenvolupant també diverses medicions de caracterització del tipus de residus, etc. L'Ajuntament de Badalona, als seus sobresidors, també n'ha instal·lat i l'àrea metropolitana, conjuntament a Aigües de Barcelona, començarem a instal·lar també durant aquest 2021 a diversos sobresidors en diferents configuracions, barrelles de resa i malla, diverses reses en sèrie, etc., per intentar mesurar la capacitat de retenció de les diferents combinacions. I també s'estan estudiant, sobretot en estacions de bombament, ja la instal·lació de reses automàtiques. Aquesta seria una configuració general. Es plantegen solucions de tractar l'aigua a l'entrada,
Aquí estaríem tratant o desbastant tota l'aigua, tant en temps sec com en temps de pluja, i quan es produeix el vessament ja estaria desbastada, o solucions de solament el tractament de l'aigua un cop s'ha produït el vessament durant els episodis de pluja. Associat a aquest tipus de mesures, s'està estudiant la possibilitat d'incorporació de dipòsits de retenció associat a aquest tipus de reses. El que passa que implica ja inversions molt més elevades, en funció de la superfície i del volum que vulguem retenir en cada cas. També Aigües de Barcelona, conjuntament amb l'àrea metropolitana i els diversos ajuntaments metropolitans, ha llançat diverses campanyes de conscienciació. Aquesta fotografia és una fotografia d'una de les reses de la depuradora del Baix Llobregat després d'un episodi de pluja, i tot el que tenint aquí retingut a les reses del pretratament d'entrada són tovalloletes, bàsicament. Cal dir que aquest tipus de residus és un dels problemes més importants que tenim en temes de drenatge. Aquí teniu algunes xifres, no deixen de ser estimacions, i com a tal, a vegades com aquesta que va fer la Unió Europea en el seu moment, el ventall d'entre 600 i 1.000 milions d'euros és força ample per a aquest tipus d'estimacions. Però està clar que és un problema important que s'està actuant en diverses línies, des de l'Agència de Residus de Catalunya, a nivell d'ajuntaments, àrea metropolitana, d'Aigües de Barcelona, va sortir normativa de lo que es considera un material biodegradable, etcètera, etcètera. I aquesta és una de les campanyes que conjuntament amb diversos ajuntaments va llançar Aigües de Barcelona per intentar conscienciar del problema que es genera amb aquest tipus de residus. I sobretot també en aquesta activitat d'intentar conscienciar i demostrar el treball i la feina que per darrere, totes les visites tant de col·legis, a nivell tècnic, internacional, que tenim de les nostres instal·lacions, i sobretot de les nostres instal·lacions de tractament d'aigües residuals, del sanejament. I després un tema que no volia deixar d'explicar és el tema de lo que es denomina els sistemes urbans de drenatge sostenible. Aquí tenim en aquest gràfic quina és la situació natural d'inici, quin és l'escolament natural que es produeix durant un episodi de pluja. Aquesta és la situació que tenim després d'un procés d'urbanització, el que esmentava abans de la impermeabilització del territori, agravant el problema d'escolament. I aquesta és la situació desitjable i que podem aconseguir mitjançant la implantació de sistemes urbans de drenatge sostenible, que tenen, com ja deia, dues funcions. Per una banda, reduir o eliminar l'escolament urbà, i per una altra banda, retenir o emmagatzemar aquesta aigua de pluja abans de que renti la superfície
la superfície urbana, no? Perquè una vegada que renta aquesta superfície urbana, val? Doncs ja va portar contaminants, no? Val? Doncs, bueno, tenim solucions com infiltració en parcs i jardins, taulades verdes, bueno, hi ha un munt de mesures en aquest sentit, val? Que alguns dels ajuntaments metropolitans, val? En aquest cas és l'Ajuntament de Barcelona, doncs ja estan aplicant. Val? Evidentment, doncs, és un començament, no suficient, val? Perquè encara, bueno, si veiem les nostres ciutats, Badalona, l'Hospitalet, Barcelona, doncs són ciutats molt denses, molt compactes, val? I amb una impermeabilització del territori molt important. No? Bueno, i com reptes de futur, no? Doncs, bueno, l'aplicació de noves estratègies. No? I a nivell normatiu, i això ja es va dir des de la mateixa Comissió Europea, val? Una integració de les diferents normatives, val? Començar a tenir plans integrals val? De la problemàtica, tant el pla de gestió de conques, dels plans de saneaments, dels plans urbanístics, etc. Implantació, sobretot, de mesures no estructurals i estructurals amb aquesta visió integral, incrementar, bueno, dintre d'aquestes mesures no estructurals, el que és l'operació i manteniment de les xarxes de drenatge. No? La implantació, com ja deia, d'aquests sistemes urbans de desenvolupament sostenible, no? Perquè millor tractar el problema en origen. No? I dintre d'aquest tractament del problema en origen, hi ha una derivada molt important, que és la gestió de residus. Estan avançats, però no suficient i els problemes són clars. I després, evidentment, sí cal totes aquelles d'implantació de mesures estructurals, però sobretot, solució del problema en origen. Perquè si deriven tota la solució de la problemàtica a solucions finalistes, les inversions tant de CAPES com d'OPEs doncs es multipliquen. I tema molt important és millorar la governança. No? Hi ha diferents administracions i organismes implicats, des de empreses gestores com Aigües de Barcelona, àrea metropolitana, parlo del nostre cas, de l'àrea metropolitana de Barcelona, àrea metropolitana, ajuntaments, diferents organismes, no? que estan implicats i que tots formen part de la solució. No? I el tema del pressupost. No m'entretindré en aquestes dues diapositives de les solucions, que aquí són els àmbits d'aplicació d'origen local regional, i a nivell de conca poden actuar a nivell de conca, a nivell de les xarxes, a nivell de plantes o del mateix medi receptor. No? I aquí hi ha un llistat de possibles mesures, tant no estructurals com estructurals, que es poden aplicar. Evidentment, les no estructurals podrien ser més fàcil aplicables. Les estructurals impliquen moltes vegades projectes i a nivell d'inversió i a posteriori d'explotació d'aquest tipus d'infraestructures requereixen d'un major pressupost. No? I aquesta l'he posada no tant per... Aquest és l'estudi de tarifes que va desenvolupar l'Associació Espanyola d'Empreses d'Abastament i Sanejament i l'Associació Gestora d'Empreses d'Aigua,
sobre l'estudi de tarifes, però el que volia remarcar no és tant la posició d'Espanya comparativament amb la resta de països europeus, sinó el que m'interessa destacar és com alguns països tenen, a banda de tarifes d'abastament i de sanejament, tenen tarifes per la gestió de l'escalonament urbà. No són molts, però bueno, ja es veu que la problemàtica és generalitzada i que hi ha alguns països, doncs, evidentment, un dels més avançats, doncs, en aquest cas és Alemanya, però bueno, tenim països, aquí per exemple, Eslovènia, doncs, o Romania, doncs, que tenen aquest tipus ja d'incorporat aquest tipus de possibilitat de finançament d'aquest tipus d'infraestructures o de mesures per solucionar aquest tipus de problemàtica. I ja per acabar, doncs, insistir, per mi és una màxima, no? Informació, educació i conscienciació. O sigui, jo crec que tots som conscients del context viscut en aquest 2020, que continuem vivint en aquest 2021, que és la Covid-19, i com ens comencen a aparèixer un nou residu, i que malauradament, perquè en aquest cas és una fotografia de residus recollits a una platja, doncs, que comencen a aparèixer tant a les xarxes de saneament, però, evidentment, al territori i que comencen a impactar també en el medi, i per suposat en el medi marí. Insistir, informació, educació i conscienciació, sobretot perquè aquí tots som part del problema, però amb petits gestos també som part de la solució. Doncs moltes gràcies. I espero vostres preguntes. Ramon. Moltes gràcies, Juan Carlos, per la xerrada, per explicar-nos tot aquest tema, aquesta problemàtica i aquest funcionament que teniu, clar, per gestionar totes les aigües que fem servir i que no ens plantegem gaire d'on surt i quin és el destí, no? I això s'han de sanejar, tot el que treballem. Sí, hi havia el tema aquest que una mica l'origen, no? De l'interès aquest de les descàrregues en moments de pluja i tal. Ja veig que em sorprenia primer que no comentaves el volum, parlaves de la freqüència i de la duració, però no del volum, i el volum és una cosa que esteu implementant. Jo em pregunto, en un any normal de pluges, si no som... És a dir, quantes n'hi ha cada any d'aquests fenòmens de que realment l'aigua s'ha de sobreeix i no sou capaços de ficar-los per la depuradora? Quants fenòmens hi ha, típicament? A veure, això depèn molt de les conques. O sigui, primer de tot, i un incís, en el tema de la quantificació i per què es fa freqüència i duració, això ve bàsicament de la normativa. Diu que s'havien de quantificar i no va especificar què implicava aquesta quantificació, si era quantificació doncs això en freqüència i duració, si era una quantificació de volum, etc. I en el nostre cas, l'Agència Catalana de l'Aigua va determinar que era freqüència i duració dels episodis. Sí que és veritat que tant l'àrea metropolitana com Aigües de Barcelona des d'un principi van dir no té cap sentit, potser a tots els sobresidors de l'àrea metropolitana, no he dit la xifra, però metropolitans al voltant són 100, però a tota l'àrea metropolitana tenim quantificat pràcticament 380 sobresidors. O sigui, quasi ja
3/4 parts dels sobresidors són d'àmbit municipal. Val. Dit això, i contestant la teva pregunta, o sigui, depèn molt de la conca. Val? O sigui, hi ha esdeveniments de pluja que amb molt poca intensitat, això és com un embut, o sigui, depèn de la conca que agafes, dius, ostres, és que amb una pluja molt petita ja comença a abocar. Val? Però, bueno, en terme mitjà estaríem parlant entre una forquilla entre 20-30 vegades. Val? Però, ja he dit, que depèn molt de la conca drenant. Hi ha conques que pràcticament cada vegada que plou tens abocament en temps de pluja i tens conques o sobresidors que solament amb pluges de molta intensitat tens abocament. Però això potser està més enfocat en les dues plantes del Besòs i del Prat, que són les més grans. Potser són les més importants d'estudiar, no?, en aquest context. Bueno, evidentment, no tant com sistemes, però sí per conques drenant són les més importants. O sigui, perquè pràcticament la depuradora, quan parlem de la depuradora del Besòs, doncs està agafant municipis com Badalona, està agafant quasi 2/3 de Barcelona i, evidentment, no és el mateix parlar, per exemple, del sobresidor de Ginebra, aquí a la plaça del Gas de Barcelona, que parlar d'un sobresidor que tenien a un col·lector a la riera de Cervelló. Perquè volums, conques, etc., estem parlant de magnituds diferents. També moltes vegades és més fàcil actuar sobre el petit que sobre el gran, perquè sobre el gran la magnitud del problema moltes vegades és tan gran que hem de tenir una bateria de mesures combinades. Molt bé. Aquí tens una pregunta concreta. Diu, quines dades, diu la Montse Sale, quines dades recolliu de la misèria del Besòs i et demana també si es podria accedir amb elles. El tipus de dades que recolliu i si gent d'aquí es podria connectar amb vosaltres per accedir-hi, per tenir-les. Jo la informació, a veure, la informació que tenim, clar, la que mesurem molt és el funcionament de la qualitat, o sigui, la qualitat de l'aigua tractada. Que aquesta, jo diria que la tenim diària, tant de la depuradora del Besòs com la de Gavà com la del Prat. Les dades són, jo crec que la mateixa que les publica, són obertes, però bueno, l'àrea metropolitana i Aigües de Barcelona encantats d'obrir aquestes dades. O sigui, al final és un servei públic i estan d'allò. Però són, bàsicament, dades de qualitat d'aigua, i això us interessa volum, també. O sigui, estan disponibles. I ja està. Jo crec que això era la pregunta que em demanaves, no? Hi ha una altra pregunta que diu, de la Paula, diu, es fa algun estudi d'impacte al Ventos on estan les sortides d'aquests 4 emissaris marins? Perdona, Ramon, pots repetir la pregunta? Es fa algun estudi d'impacte al Ventos i als sediments, a organismes que visquin al sediment, al lloc de les sortides d'aquests 4 emissaris marins? Bueno, nosaltres anualment, que això és un tema també que fem una inspecció estructural dels emissaris i fem també un impacte ambiental. Jo ara no tinc al cap exactament les dades que es reporten. Jo crec que en aquest sentit no en tenim informació. Però jo crec que aquestes dades ambientals dels emissaris, doncs
no sé, les podem compartir i veure que, bueno, si són útils, no són útils, i fins i tot ens podeu dar alguna directiva de, ja de pas, per què no mesureu allò altre? No ho sé. Val? Això jo crec que tant nosaltres com l'àrea metropolitana, doncs, bueno, ho podem parlar i compartir. Molt bé. Una pregunta que jo també pensava quan parlaves, perquè de la depuradora surt l'aigua neta i els fangs que es produeixen, tots aquests, què se'n fa dels fangs? Bueno, Preguntava. tots els fans, val? Que es produeixen a les depuradores metropolitanes, ara mateix la majoria, el 100%, van a destí agrícola. Vale. Val? Un percentatge petit pot anar a compostatge, val? Em sembla que són alguns mesos de la depuradora de Sant Feliu, val? I en algun cas, en el passat, podien haver anat a cimentera. Val? Però jo diria que ara mateix el 100%, el seu destí és valorització agrícola. Molt bé. Tens una altra pregunta que diu: teniu controlat els efectes del nivell del mar en cada moment en el drenatge d'aigües del mar? I després pregunta també, i els efectes de la pujada a llarg termini del nivell del mar? Bueno, aquest és un tema que ens preocupa moltíssim, moltíssim. I per dues raons. Una, perquè cada vegada que tenim temporal, o moltes vegades sense haver temporal, quan el nivell del mar està molt alt, val? Tenint entrades a través d'aquests emissaris, aigua de mar a la xarxa de sanejament. Val? Amb els problemes que ens produeix aquestes aigües de conductivitat tan elevada als processos de tractament a les depuradores. Val? Sobretot, aquesta problemàtica la tenim a la depuradora del Besòs i a la depuradora del Prat. De fet, estem estudiant la possibilitat d'instal·lar sistemes de retenció per evitar aquestes entrades d'aigua de mar. Evidentment, cada vegada que hi ha temporal, ens mirem les boies del port de Barcelona a veure com està el nivell per aquest tema. Ja he dit, és un tema que ens preocupa, no el tenim encara prou interioritzat, però cada vegada més. Val? I sobretot, hi ha uns determinats efectes de la pujada del nivell del mar que comencen a ser preocupants, no? Perquè veiem que cada vegada el mar el tenim més a prop i cada vegada aquests episodis d'entrada d'aigua de mar són més freqüents i, a més, amb més intensitat. I això vol dir que, clar, si tens una depuradora del Besòs que t'entra aigua de mar, clar, el procés principal és un procés biològic, doncs tots aquests microorganismes no suporten aquest tipus de condicions i tens, durant un determinat període, doncs, problemes de tractament i d'aconseguir la qualitat d'aigua desitjada en aquest tipus de processos. Faig una altra... Hi ha unes quantes més de preguntes, tot això quedarà després reportat. Ja és una mica tard, ja ens estem allargant, però faig potser una última pregunta de l'Albert Palanques, que comenta que diu els fangs de la franja marítima del front del Besòs encara estan força contaminats, encara que van millorar després de la construcció de les depuradores. El motiu principal ha de ser les descàrregues sense control als episodis de pluja? No l'únic, Val? O sigui, al final també la història d'urbanització i de tot el front marítim, doncs al final potser les persones l'obliden, però segur que el mar no. Val? I de tant en tant es recorda aquesta història, no? O sigui, al final no és un procés d'ara,
sinó que és un procés que ja ve de lluny. Val? Hem de dir que no ho he esmentat, que moltes d'aquests col·lectors de sanejament és una transformació de les antigues rieres, d'aquests espais naturals. O sigui, tenim molts col·lectors, en el cas de Badalona, que es diuen Riera de la Maria de la Salut, col·lector de Riera de Canyars, col·lector de Riera de tal, o sigui, que s'han transformat en rieres, però que en el seu inici continua sent riera. I també ens està introduint tipus d'escombraries, de sorres, que dificulten aquest tema. I tot això, al final, ja he dit, són episodis que no és que tota aquesta basura s'hagi produït en un any, 2 anys, 3 anys, no, és que portem història. I a banda de tota la història industrial del front marítim. Val? Molt bé. Bueno, jo crec que ho deixarem aquí, però vull acabar també tornar-nos a dir les gràcies per acceptar de fer aquesta xerrada i espero que, com a Aigües de Barcelona, podeu comptar amb nosaltres, crec que parlo per l'institut, per si podem ajudar amb alguna de les coses que feu, i també convido la gent de l'institut a connectar-vos a vosaltres si sembla que hi ha alguna cosa que podrien de ser d'interès per nosaltres. Gràcies per aquest contacte, us ho agraïm molt i ens veurem algun dia en directe. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, Ramon, a l'Institut de Ciències del Mar. I jo crec que aquest és un inici. Jo crec que segurament, i aquí ha sortit, tenim molts punts en comú i segurament que podrem col·laborar en alguna iniciativa. I si més no, en transmetre coneixement i informació per poder prendre millors decisions en un futur. No? Es juguem molt amb aquest tipus de problemàtiques. No? M'agrada molt l'eslògan vostre de lligar l'oceà a la salut del planeta. I com ha quedat clar amb aquesta Covid-19, la salut del planeta és també la salut de les persones. No? Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga, a vosaltres, Ramon. Adéu. Adéu, adéu.